Muy bien. Bé, estem en Núria Isern, que és la candidata a l'alcaldia per part de Compromís. Una notícia que s'ha portat un poc, penso jo així, molt en secret, perquè hi ha molta gent que s'ha sorprès, Núria, de que sortirà el teu nom, no? Com en aquelles fotos en l'interrogant, i que de sobte aparegueres tu com a candidata del partit aquí a Benicarló. Del teu currículum, que és bastant extens, perquè eres una persona inquieta que s'ha dedicat a moltes coses, hem tret algunes coses més destacables, algunes activitats que ha realitzat més destacables. Jo he anotat algunes d'elles. Tu provens del maquillatge artístic i has estat molt vinculada al món escenogràfic, tant local com comarcal. I nacional. Has estat també voltant en companyies de teatre. Després parlarem de les huecas en l'últim tram d'esta presentació. Perfecte. Una persona molt inquieta, com he dit abans, que també vas impulsar lo de Arnauetes Terrat Party durant la pandèmia, per animar així un poc a la gent, i vas fer ahir una sèrie d'activitats que en aquell moment tenien molt de seguiment i van ser com una espècie d'oxigen, no?, per a molta gent que estava tancada a casa. Per tots, inclús per nosaltres. Per a vosaltres també. Sí. Exacte. I després, l'últim tram de la teva vida, t'has dedicat molt a la formació en maquillatge artístic, tant a formació a professionals com a centres d'estètica. Sí, i escoles. I escoles. I també has estat molt vinculada a la companyia Les Huecas, que és top 10 a nivell nacional. Sí. Amb l'obra, recorda-me-la. Aquelles que no deben morir. Es parla sobre la mort i els abusos funeraris. Molt bé. Cosa molt necessària, perquè també una de les coses que t'has dit al currículum és que dins del maquillatge multidisciplinar que he fet, una de les tasques que he fet ha sigut tanatopràxia, reconstrucció cadavèrica. Aleshores he treballat al món de les funeraris com a tècnic funerari. D'això ja vam parlar en el seu moment tu i jo, vinculat al dol i tots aquests processos. Però ara tornem al que ens ocupa, al terreny polític, i conta'ns una mica com va anar això, com va arribar la proposta. Te l'esperaves? Va ser una sorpresa quan et van dir? Qui et va contactar per a dir tu vols ser candidat a l'alcaldia? Va ser una sorpresa, realment. Per a tu també? Per mi també, sí, clar. Sí que moltes voltes hem comentat, no? Que les coses no van bé, no funcionen bé, doncs hem tingut aquesta inquietud de què és el que està passant, no? I d'aixòs comentaris, doncs, una persona de Compromís va vindre i em va comentar que m'havia... Que havia pensat en tu. Sí, que havia pensat en mi per a... Que havia sorgit el teu nom, no? Sí, i que a la resta doncs els semblava bé. Sí que és de veres que això ve des del maig. I del maig fins ara doncs hi ha hagut molts moments de sí, moments de no, moments de penso que... De plantejar-te on, com vas comentar l'altre dia, que hi havia gent que et dia, ja saps on et Sí, sobretot perquè penso que és una gran responsabilitat i que és una cosa on tens que tindre sobretot les teues energies, no?, i el teu moment vital en una... En una certa calma, sí, per a poder calma i dedicar tranquil·litat. energia Sí, i bé, en aquest àmbit. doncs em trobo així, penso que molt ben rodejat de persones que la veritat és que m'estan acompanyant i m'estan ajudant per a poder afrontar aquest repte. I, bueno, vaig pensar que ja que el que hi havia no m'agradava, que la forma de canviar-lo d'alguna manera doncs era clavant-me dins, per veure si des de dins podíem fer canvis. No soc de les persones que quan es queixen, quan veuen alguna cosa que no els agrada es queixen, jo soc més de canviar les coses. Aleshores... D'actuar, sí. De ser part activa. Sí. Molt bé. I en quins eixos esteu treballant per a, diguem, impulsar o implementar aquesta transformació que imagino que vindrà el programa abans de les pròximes eleccions? Quins eixos principals són els que esteu treballant? Doncs mira, estem treballant, et puc dir que quasi en tots, perquè pensem que a tots els llocs fa falta que hi hagi aquest canvi, però per supost benestar social és un dels que més
més treballem. Però si et dic que, per exemple, en urbanisme no estem veient d'aquesta necessitat de canvi i de millores, o en medi ambient, perquè medi ambient, per exemple, fa falta ara mateix en el canvi climàtic que estem tenint, en aquesta emergència climàtica, es tenen que fer moltíssimes accions. També et diré, a nivell, per exemple, d'esports, també el tema de la piscina, però no només és el tema de la piscina, aquest pressupost és un que va en llumetes de neon i que penso que no només nosaltres, sinó que qualsevol partit polític anirà a fer aquesta reapertura de la piscina perquè és necessari per salut de les persones i per el benestar. Però a banda també hi ha un altre problema que no ens fixem, que és l'esport base. No hi ha espais per a que puguen els xiquets anar a entrenar i això és una cosa que s'ha de ser molt creatiu a l'hora de buscar els llocs, els espais i de buscar aquesta solució, o de l'esport lliure, perquè és molt necessari per a la salut de les persones i per a l'oci, no? És un oci saludable. També diré que per a mi una de les preocupacions més grans que hi ha són la joventut, la infància i les persones majors, perquè ho han sigut sempre la meva vida, des de ben joveneta. Aleshores sí que es veu la necessitat de tornar a obrir el que ja existia abans de la pandèmia però que no sabem per què s'ha tancat, la ludoteca, generació, inclús d'impulsar un casal jove perquè és necessari. Ens queixem de que els joves estan a les places, ens queixem de que no tenen res que fer, no? Perquè això és una cosa que vas pel poble i es comenta. Però què fan? Què fan? Ni són massa grans per nosaltres, no? Clar. Però tampoc la finalitat no és que acaben tampoc als bars, no? Que diria que hi haurà un espai per a ells. Jo penso que és la nostra obligació, perquè són ciutadans igual que nosaltres, no? On puguen construir, on puguen tindre eines. On puguen crear, on se'ls pugui ajudar, on se'ls pugui motivar, se'ls pugui donar ferramentes per a fer-se adults, perquè realment si tenim una societat de jovens que no tenen res que fer, què seran el dia de demà? Seran adults que no han après a fer coses, que no han tingut, com jo els de la meva generació, que som molt moguts. Per què som tan moguts? Doncs perquè el Benicarló de quan nosaltres érem jovenets tenia moltíssimes activitats que fer, des de voluntariats. Vull dir, és que hi havia moltíssima participació de la gent jove a lo que era el poble. Des de Compromís creieu que això ha minvat, no? Aquesta participació. Prou. Vull dir, només tens que passejar pel poble i veure les places, no? A més els veïns es queixen molt i és el que diem, ens queixem però no busquem solucions. Aleshores la cosa jo penso que està en sobretot escoltar què és el que fa falta i buscar aquestes solucions. I també hi ha un altre àmbit que ha estat com molt en l'ull de l'huracà, que és el comerç, no? Sí, per supost. El comerç local, com que esteu plantejant-vos des de Compromís. En el comerç local, a nosaltres el que ens agradaria realment és, vull dir, perquè és en general, el canvi jo per mi no és només en unes àrees, és en general, fa falta molta cosa. Doncs jo penso que el primer que s'ha de fer és partir de l'escolta, d'escoltar la gent, quines necessitats hi ha. I penso d'alguna manera que des de l'Ajuntament s'ha de fer això. S'ha d'escoltar a la ciutadania, s'ha d'escoltar als comerciants, s'ha d'escoltar a tot el món per veure quins canvis fan falta. Perquè, a veure, està clar que tenim un problema i que el problema, sí, i que el problema a més penso que es farà més gran. Jo, per exemple, això que parlem tant ara estos dies, de l'eix cívic, em sembla que es diu, he dit bé, veritat, penso que portarà problemes a Benicarló i sobretot doncs perquè d'alguna manera no estem preparats per a assumir. Jo no estic en contra de que es peatonalitzen zones, em sembla una cosa inclús necessària, no? Però sí que penso que no estem preparats a nivell d'estructura, sobretot d'estructura urbanística, per a assumir aquest tancament d'aquesta entrada principal al poble. Perquè creus que repercutirà negativament en el comerç local? Jo penso que sí. És una forma de pensar, puc estar equivocada. Suposo que durant la campanya, quan m'aniré trobant en uns altres caps de llista, m'aniran fent veure també uns altres punts de vista, que és això de lo que tinc ganes. Tu estàs obert al debat? Per supost. És que no comprenc la vida sense debat. Vull dir, penso que és imprescindible i necessari el que et facin veure uns altres punts de vista i així poder pensar i inclús canviar
no?, de pensament. Has tingut algun contacte, Núria, ja, en altra gent que encapçalarà els partits per anar a l'alcaldia? Bueno, me'ls he trobat pel carrer. I què t'han dit? De moment he tingut molt bona resposta. Vull dir, et puc dir que quan va sortir la notícia, jo amb Juan Pascual Sorlí tinc un carinyo i som els dos socis del Setrill. A més, també ell tenia amistat amb meus pares i ens coneguem. És un home que em pareix a mi encantador, el meu. I ell va ser una sorpresa per ell també, perquè en ell també vaig estar parlant quan ell va començar a... Perquè el seu nom també ha sortit així com un poc sorpresiu, no? Sí. La creació d'un nou partit. Sí, però penso que està bé. A més el veig en ganes i en les mateixes inquietuds, no? Una miqueta de dir el que ja no funciona i això s'ha de canviar. Hilde també en seguida em va enviar un WhatsApp, després me'l vaig trobar pel poble i em va fer una abraçada, em va donar l'enhorabona, em va dir, pues bueno, que li semblava molt valenta i que pa acabant, que sabia que faria bona feina, vull dir que he tingut una resposta. A Juanma encara no l'he vist, però quan el veuré, suposo... I la gent del teu voltant, què t'ha dit? Bueno... Hi ha diversitat d'opinions, no? Imagina. Mira, jo tinc que dir que quan van vindre a proposar-me-ho, jo me vaig fer una llista de 10 savis i ha sigut les úniques 10 persones que he parlat d'aquest tema. Vaig demanar moltíssima discreció, la vaig nyaure i bé, jo un dels savis, per exemple, que em vaig buscar ja sabia que em diria que no, però volia eixe no. Eixe no. Perquè és el que et dic, estic oberta al debat i a més necessito contrastar sí. I mirar opinions diferents, punts de vista diferents. Clar. I, bueno, en general et puc dir el que més se m'ha dit és tu ja saps on te claves. Vull dir, és com dir, doncs bueno, no ho sé. Realment me fan estar una mica de temor perquè dius, no ho sé on me clavo, però tinc ganes de clavar-me. Aleshores assumirem tot el que vinga. Després, lo típic, ¿no? Estás loca, no sabemos si estás loca o eres muy valiente, ¿no? I penso que és una mica una barregeta. Una barreja. Una barregeta. Així hem quedat, diguem, a grans trets per aquesta primera presa de contacte, que el que t'agradaria invertir energia o els àmbits en els que creus que t'agradaria invertir energia o que cal invertir energia seria joventut. Sí. Benestar social en general, perquè penso que a més benestar social és de les que de quan l'anterior legislatura a ara ha sigut de les que més ha baixat, inclús en número de treballadors. Vull dir, i això sí que em pareix greu. Comerç, pressupost, vull dir, perquè penso que és un dels motors que tenim al poble. Vull dir, i com a comerciant que he sigut, he tingut 2 centres d'estètica al poble, una empresa de béns i espectacles, però bueno, bé, clar, penso pressupost que és molt necessari escoltar-los. I després medi ambient. Medi ambient també. És com una àrea que està així com quan tindria que ser troncal, potser, no? Jo penso que ara mateix... En tot, en economia, en comerç, en tot. Ara mateix prioritària. Tindria que ser més... tindre un funcionament molt més transversal en les altres àrees, perquè ja és una cosa necessària. Necessària, i ho estem veient, vull dir, ja lo de l'emergència climàtica que tenim i el canvi climàtic no és una cosa que ens toque de lluny, ja ho estem veient, no? Ja fa molts anys, dècades, ens tocava un poquet de refilló, però ara no salva ningú. Per exemple, jo penso que intentar buscar també la forma de tenir una sobirania energètica, que això també penso que és important i necessari per a un poble, no tindre que dependre tant. Vull dir, la implantació de plaques solars, edificis municipals, inclús a València, per exemple, si ho saps, al cementeri, és un espai que, clar, pega molt de sol, és planet... S'aprofita. Clar, inclús n'hi ha una cosa que he pensat estos dies, que et diré, dins del tema que hi havia el problema de l'esport base, de que no tenen espais per a poder entrenar, una de les coses que m'han comentat molt és que sobretot no tenen espais que estiguen techats, que es puguen protegir si plou o que puguen continuar fent un entrenador si plou o si... Clar, només tenim l'annex del poliesportiu i està prou copat perquè el club de bàsquet el fa servir prou, vull dir, clar, no poden entrar tots, no? Aleshores penso que una solució, per exemple, seria fer servir patis d'escoles i una part d'aixòs patis techar-lo en plaques solars. Seria
reaprofitar. Penso que s'ha de mirar molt sobre tot això, els recursos, aprofitar-los. També hi ha problemàtiques actualment com l'accés a... Hi ha joves que no poden permetre's, o els joves estan molt elevats, o és impossible assumir una hipoteca, o vull dir, que puguen independitzar-se i accedir a tindre un habitatge propi, no? Això des de Compromís... En un municipi, en una ciutat com Benicarló, ja passa. Sí, i passa prou, perquè és de veres que els lloguers han pujat i també és de veres que ens trobem com el problema que hi ha, per exemple, a Barcelona, no? Dels lloguers turístics. Vull dir, això és una realitat. Des de Compromís, el que sí que ens agradaria, no sé si diré bé la paraula, però impulsar com un tipus d'oficina d'habitatge on es pugui d'alguna manera ajudar. Ajudar, assessorar... A gent jove i gent no tan jove. Clar, inclús a la gent que té aquestes cases per a poder llogar, que se'ls pugui assessorar i ajudar des d'allí. Perquè penso que un ajuntament està per això, per a fer la vida més fàcil de tot el món. Una forma de veure-ho. Quins són els punts que més destacaries d'aquesta legislatura com a positius? De la passada? Sí, en la que encara estem. Estàs pensant massa. Sí. A veure, sí que és de veres que jo a Cultura he vist que hi ha hagut una evolució, s'ha treballat prou en cultura, però bé em fas pensar i clar, és que ara mateix no trobo... També tinc que dir que comprenc... Una continuïtat, sí, no? Imagino, una continuïtat de l'anterior, quan a, per exemple, potenciar la gastronomia, tots aquests... Sí, això sí que és de veres que s'ha fet, sí. Però bé, sí que és de veres que també he vist que hi ha hagut moltes coses que s'han perdut de l'anterior. Aleshores, em preocupa més, potser, el que s'ha perdut que el que s'ha fet. També tinc que dir que comprenc que la Covid per a tots ha sigut... Per a tots, la pandèmia per a tots ha sigut una cosa forteta, inesperada. I que ens ha arrossegat moltes coses també i ha tingut una incidència en l'economia del sector hosteler, de tots. Jo, per exemple, en la Covid vaig tenir que tancar l'empresa d'events i espectacles, perquè durant 2 anys no m'han fet events ni espectacles i no es podia assumir el mantenir. Clar, però sí que tinc que dir, a favor d'això, és justament el que, com ho hauríem fet nosaltres si haguérem estat ahí en aquest moment, no? Perquè va ser devastador. Aleshores, penso que també hem de ser en això una miqueta conseqüents i una miqueta de dir, ostres, si a nivell emocional ja com a persones mos va tocar, a mi no m'haguera agradat gens estar a la pell dels que han estat gestionant, perquè penso que les complicacions... Moments durs, sí. Doncs, què vols afegir més? Què vull afegir més? Què esperes d'esta... Què espero? Doncs mira... Posa't ja en la línia de sortida, que ja esteu en campanya. Què esperes? Que hi haga bon ambient, que comencen un poc... Jo espero una miqueta que hi hagi... Al cap i a la fi esteu en un partit. I hi haurà moviments d'escape, estratègies, això és ineludible. Què esperes? Com te veus? Jo espero, sobretot, que potser diràs eres molt fantasiosa en aquest aspecte, no? Però a mi sí que m'agradaria que tots els equips de govern miraren per Benicarló. Que està clar que cada un ha de mirar pels seus interessos d'alguna manera, però que això no ens farà contrarrestar el que és Benicarló, el nostre poble, i que tots foren capaços sobretot de dialogar, d'arribar a l'escolta d'uns als altres, de parlar i de trobar la millor solució per a Benicarló entre tots. Escolta i diàleg entre partits. Sí. Per a tirar endavant projectes que ens beneficien a tots. Per supost. Això seria un poc el resum de lo que tu esperes. De lo que jo espero. I buscar entre tots solucions per a Benicarló. Molt bé. Núria, ara voldria fer un joc de paraules, conceptes i algun personatge que colarem per ahí, per veure què és el primer que et ve a la ment. Jo et dic una paraula i tu contestes, el primer que et vinga. Perfecte. Val?
jo vaig dient, política. La política jo penso que és una eina o una ferramenta per a poder ajudar a les persones i fer la seva vida millor. Ajuntament. Ajuntament és la casa de tots i és el lloc on s'han de fer aquestes polítiques per a que les persones estiguen millors. Penso que l'Ajuntament és un lloc on les persones tindrien que anar a que se'ls ajudara, o a que se'ls ficara solució. Molt bé. Transició. Transició... Mira, Transició espanyola. Sí, canvi. Però jo quan penso en la transició sempre penso com en una habitació fosca, no? I que de cop s'obri una porta i entra la llum. Per a mi la transició una miqueta és això, és aquest canvi, a millor, clar. Feminisme. Feminisme, igualtat d'oportunitats, 100%. Vull dir, jo per a mi el feminisme no és que les dones siguin millors o que les dones... No, que això hi ha molta gent que ho porta en un discurs molt... que no el comprenc. Però realment el feminisme per a mi és igualtat d'oportunitats per tots. Som tots iguals i tots tenim que tindre els mateixos drets. Masclisme. Masclisme, jo penso que és un enemic en el que s'ha de lluitar, perquè no es favoreix a ningú. Ultradreta. Ho enllaces amb masclisme? Ho enllaço prou en masclisme. La ultradreta penso que el que fa és llevar-nos les llibertats i llevar-nos els drets. Aleshores, a mi no m'agrada. Moviments socials. Moviments socials. Penso que són necessaris i importantíssims. Encara que vagin un poc... encara que siguin antisistema. Bueno, penso que és el que t'he dit, des del diàleg és d'on penso que tenim que arribar tots a un... Però si hi ha un moviment social és perquè hi ha una manca o una carència d'alguna cosa, perquè hi ha gent que senteix fora d'aquest sistema, no? Però no creus que estem en una societat un poc sorda? Sí, per això penso que és tan important l'escolta. Per això t'ho dic. Sí, i per això penso que són tan importants els moviments socials, perquè sense aquests moviments socials no ens donaríem compte de que hi ha una carència. I ara dos noms, diguem, dins del que per als valencians que ens agrada llegir, han estat un poc cabdals, no? Són dos figures cabdals. Joan Fuster. Joan Fuster, escriptor per excel·lència de la cultura valenciana, no? Encara que penso que també és com una miqueta un pare polític. Hi ha una frase de Joan Fuster, a veure si me'n recordo bé, que és alguna així com que tota política que no fem per nosaltres la faran en contra de nosaltres, no? Aleshores penso que Joan Fuster ha sigut una miqueta, això, el pare de, sense ell saber o no, o potser sí, de la política valenciana, el que... El pare per a molts, sí. Tot i que en els últims temps ell com que se deslligava un poc d'esta... Bueno, però ja va fer la feina. Però ja el tenia ficat. No podia deslligar-se massa. I després Isabel Clara Simó. I Isabel, jo penso que és un referent també, no? Perquè és de les bueno, una escriptora que ha escrit en valencià des dels principis. Que té grans llibres, grans novel·les publicades. També, però sobretot des del punt de vista del feminisme, no? De que les dones... Ella ha lluitat per néixer a igualtat des de la literatura, però ha lluitat, doncs penso que és un referent. No és tan fàcil per a les dones. I algú de qui no ens podem oblidar i aquí tenim que continuar recolzant, encara que ja no estiga, el seu treball, la seva tasca i la seva feina. Doncs, Núria, una primera toma així molt ràpida, hem parlat de moltes coses sense aprofundir molt en cadascun dels àmbits perquè donaria per una hora o dos de... És que hi ha molta feina, per supost, per fer. Aleshores, segur que quan m'has preguntat els eixos me n'hauré deixat perquè estem treballant en moltíssims, en totes les àrees. Vull dir, perquè tot és important per a que funcioni. Exacte. Tot sistema no necessita d'això. D'energia. D'eixa energia i d'eixe treball. Per a fer-lo rodar, no, diríem. Doncs un plaer. Igualment. Són entrevistes breus, cap ell que cap, però ja sabem que avui dia la gent és titular, subtitular i altra cosa. Moltíssimes gràcies per convidar-me. Llavors,
se tenen que fer així breus, però jo crec que intenses. Perfecte. Moltes Moltíssimes gràcies. gràcies. Un plaer, A tu. molta sort i que realment el teu desig d'escolta i diàleg i debat es complisca, que és el que Jo desitgem confio. tots pel bé de la ciutat. Jo confio, així serà.